Informació sobre els comerços de la Barceloneta, la seva història i ofertes a través del mòbil. Això és el que ofereix la SIPCART. Que és anar al Google Play, posar el nom ACIP Barceloneta i a partir d'aquí instal·lar-te l'aplicació al mòbil. Llavors aquesta aplicació compleix dues funcionalitats, una de consulta i l'altra de que et mantinguin informat. L'aplicació engegada per l'Agrupació de Comerciants i Industrials de la Barceloneta vol servir de revulsiu per al comerç del barri. A més, els clients que presentin l'aplicació gaudeixen de beneficis. El regalen un mocador, el regalen un 5% amb unes assegurances, nosaltres el 10% la majoria de restaurants. Cadascú fa el que pot, però és la voluntat d'unir-se i de fer que funcioni el comerç en aquest barri que està molt desvirtuat. Els comerciants veuen amb bons ulls aquesta aplicació, ja que asseguren que els servirà per fidelitzar clients i per fer-ne de nous. Captar una mica la clientela més jove, que no surti tant del barri, que aquí al barri també hi ha moltes coses, tenim més coses de les que pensen, i claro, no és un Zara, ni és un Mango, ni una cosa d'aquestes, però bueno, tenim coses també per ells. La gent cada vegada compra més per internet, per al mòbil, n'hi ha que fer publicitat perquè si no el negoci petit està hundit. La SIPCART ha nascut per impulsar el comerç de la Barceloneta aprofitant les eines que ofereixen les noves tecnologies.